Una aventura en el temps? D'on venen els rebesavis dels rebesavis dels rebesavis dels meus rebesavis? A cas eren el megalodon? Saltem al meu submarí groc i viatgem arrere en el temps i investiguem. Zoom! Fa 300 milions d'anys. Zoom! Fa 400 milions d'anys. Zoom! Fa 600 milions d'anys. Ups, massa lluny. Tornem cap avant. Zoom! Fa 575 milions d'anys. Zoom! Fa 550 milions d'anys. Plantes, meduses i trilobits. Però encara no hi ha taurons. Zoom! Fa 500 milions d'anys. Zoom! Fa 450 milions d'anys. Ei! Apareixen els primers taurons. Hi ha coralls bonics i, a més, els primers peixos. Uau! Fa 445 milions d'anys. Perill! Llums intermitents! Què ha sigut això? On estan els animals? Oh no, un gran canvi climàtic. La Terra es va refredar. Els oceans es van fer més menuts. La major part de la vida en la Terra va desaparèixer. Però els taurons que vivien en les aigües profundes van sobreviure. Zoom! Fa 400 milions d'anys. Zoom! Fa 350 milions d'anys. Ei! Vida en la terra! Arbres, plantes... Pots veure un peix pulmonat? Una libèl·lula? Un llangardaix? Eres capaç de trobar-los? Zoom! Fa 340 milions d'anys. Què ha sigut això? Un asteroide? Oh no! Un asteroide ha colpejat la Terra! Els oceans van refredar-se. Algunes criatures dels oceans es van adaptar a viure en terra ferma, però els taurons que vivien en aigües profundes van sobreviure. Fa 300 milions d'anys, alguns peixos van anar a terra ferma i van evolucionar en els amfibis i rèptils. Uau! I fa 275 milions d'anys caminaven per la terra els teràpsids, que eren grans mamífers semblants a rèptils, però no eren dinosaures. I fa 250 milions d'anys... Què ha passat ací? Activitat volcànica! L'aire de la Terra va canviar. La Terra es va escalfar i molta de la vida va morir, però els taurons que vivien en les aigües profundes van sobreviure. Però on estan tots els dinosaures? I el megalodon? Tornem avant en el temps, a veure si els podem trobar. Jo estic convençut de que prompte sabrem per on paren. Mireu, fa 243 milions d'anys. Uau! Quin d'aquests rugits vos agrada més? Escolteu! Que impressionant! A veure quin vos agrada més. O potser aquest. I aquest. O aquest. Anem a veure el següent. I aquest?
O pot ser l'últim? Uau, decidiu entre vosaltres! Si tornem en el temps, fa 200 milions d'anys, mireu, comencem a tindre boscos. I mireu, això són zebres! Uau! Però també... Què ha sigut això? La Terra es va escalfar molt. Això va fer que el Sol estiguera molt sec. Moltes espècies d'animals van evolucionar en aquest nou medi, però els taurons que vivien en les aigües profundes van sobreviure. Fa 175 milions d'anys també hi havia algunes altres criatures que podem trobar avui en dia. Mireu, la serp, el polp, aquesta tortuga marina també. Uau! I fa 100 milions d'anys van aparèixer alguns taurons i ratllades amb formes rares. Són els primers animals moderns d'aquest grup. Ja són família meua! Però... fa 65 milions d'anys... Oh... Què ha passat ací? Un asteroide ha colpejat la Terra, provocant grans núvols de pols que han extingit els dinosaures. Però no patiu, que els taurons que vivien en les aigües profundes van sobreviure aquesta volta també. Però, a veure, on està el megalodon? Anem a fa 30 milions d'anys. Mireu, el megalodon va aparèixer fa entre 27 i 30 milions d'anys. Es va extingir fa 3 milions d'anys. Mesurava més de 15 metres de llargària. Era més gran que un autobús. Les seues dents mesuraven entre 8 i 10 centímetres de llargària i la seva font principal d'aliment eren les balenes. A més, vivia en mars càlids. Uau, és al·lucinant! Mireu les seues dents! Quina boca! Compareu-ho amb l'altura d'aquesta persona. Uau! A més, era el màxim depredador dels oceans fins que es va extingir fa 3 milions d'anys. Així que el megalodon es va extingir quan els oceans es van començar a refredar i no va deixar cap descendent. Tinc una altra pregunta. Quan van evolucionar els humans? Si anem a fa 2 milions d'anys, ens podem trobar. Val. Llavors, probablement no tinc cap relació directa amb el megalodon, però la meva família porta viva 450 milions d'anys i ha sobreviscut a 5 megadesastres. Com mola! Ara torne al meu món. Què descobrirem en la pròxima aventura?